Història de Xixona al carrer. La reforma de l'església i la creació d'un nou cementeri per Juan José Pérez. Juan José Pérez va ser corregidor de Xixona de març de 1784 a agost de 1786. Va estar en el càrrec 2 anys que van ser molt profitosos perquè va acabar la rehabilitació d'alguns edificis públics i va marcar les línies d'actuacions en els edificis municipals. Quan va arribar a Xixona, l'estat de l'església era lamentable i així ho va reflectir en l'informe que va enviar al Consell de Castella, on deia lo següent: llena de humedades, de inmundicias y hedor que retrae a la gente de la concurrencia por efectuarse en la misma todavía los enterramientos y muy superficialmente. Cal dir que en aquell moment, en l'església parroquial, estava començant a construir-se la capella de la Comunió, situada, quan entrem a l'església, a l'esquerra. També cal dir que en aquell moment el paviment era de terra i va començar a substituir-se per un paviment de rajola que va tindre que ser pagat per l'església i també per un grup de veïns del poble. Juan José Pérez va plantejar la possibilitat d'impedir els soterraments en el convent de la Mare de Déu d'Orito, també en l'església vella, que malgrat no fer-se misses ni ninguna celebració religiosa seguia utilitzant-se com a lloc de soterrament, i en l'església parroquial. En l'església parroquial tenia un xicotet cementeri que estava en el lloc on estava construint-se la capella de la Comunió i a més es soterrava en el seu interior. L'entrada al Vas de les Ànimes es troba a la dreta, on tenim el campanar. Per allí, per el subterrani, s'entrava al Vas de les Ànimes. I ell va plantejar la possibilitat de construir un cementeri fora del nucli urbà. Cal dir que podem pensar que va ser una premonició, perquè un any després d'anar-se'n, el 3 d'abril de 1787, el rei Carles III va dictar una real cèdula per potenciar la creació de cementeris fora del nucli urbans de les ciutats i per a impedir que seguiren soterrant-se en els llocs religiosos. Esta real cèdula va ser analitzada per el ple de l'Ajuntament el 30 d'abril, però no la van poder fer realitat la construcció d'un nou cementeri fins molts anys després. I això és tot. Ja saps, si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.